Hola famílies, què tal? Una trobada per aquí. Com va aquest dijous gras? Espero que estupendo. Doncs mireu, torno a presentar, sóc el Dani del Mirador i avui estem aquí per fer-vos un taller de carnestoltes. Aquest taller és de fer una disfressa de Peter Pan. I què? Ja sabeu, com cada any ho fèiem això al carrer i aquest any no hem pogut sortir al carrer, doncs aquest any ho farem per via internet per tots i totes vosaltres. Vinga, va, repassem material. El material que necessitem és, primer, una samarreta de color verd, la que tinguem per casa. Tampoc cal, aquesta més petitona, si el meu fill o filla és petitó, aquesta una mica més gran. Ah, problema, mireu, té lletres. Ah, té lletres, no passa res. Li donem la volta i com la tallarem per aquí i per allà, tampoc passa res. Què més necessitarem? Doncs una miqueta de fieltro. Fieltro, que sabeu que és aquesta com roba, tela rara. Si no tenim fieltro, què podem fer? Doncs una mica de goma eva, o una tela, si sabem una mica quina fer servir, i totes serviran. Una mica de fil i agulla, o si no tenim fil i agulla, també podem fer, o no sabem cosir, podem fer servir una mica de silicona calenta, però sempre quedarà millor amb fil i agulla. I com a decoració d'aquest barret que farem amb això, amb aquest fieltro, doncs farem servir una ploma de color vermell. Ei, que la tinc blanca, que no vermella, pues la pintes. O la vull blanca? Doncs blanca. La vull verda? Verda. No quedarà tan bé, però bueno, com tu vulguis. Cadascú ho faci com pugui. I per finalitzar, una mica de corda o un cinturó. Doncs per poder fer una mica de cinturó, aquest vestidet que li quedarà al nostre fill o filla. Vinga, va, que comencem amb l'explicació. Primer de tot, agafem una samarreta del papa o la mama, així vella que no vulguem, i la tallarem. Amb això farem el vestit del Peter Pan. Vale? Què podem fer? Mireu, el coll li podem treure totalment. Agafem el coll, que quedi ben amplot, i li traiem el coll. Fora amb això. Recordeu que Peter Pan no es caracteritza per portar la roba supernova i super ben cuidada. Maca? Sí. Lluent? També. Però estripada? També està estripada. Doncs li traiem aquest coll d'aquí. Coll fora. Què li farem ara? Doncs aquí la part de davant del pit la tallarem una miqueta més. Molt bé, ja quedarà així. Ben estripadeta, així queda millor, Que el Peter Pan ja sabem, no portava les mànigues ben rectes. I aquí què farem? Doncs uns talls també. Tallem una mica per aquí. Anirem fent aquestes punxetes. I recordeu, si no sabeu què és el Mirador, som un servei municipal que estem sota l'escola Bressol, fem activitats cada dia per nens i nenes del municipi. Si us voleu apuntar, encara hi ha places, així que doneu-vos pressa si voleu. Vinga família, us esperem. Estem aquí per les tardes de 3:15, 3:30, fins a 9:15 nosaltres. Les 8:30. Si voleu passar un dia, aquí estarem. I els nens que venen a aquestes hores? No, home, no, els nens venen menys. Els nens i nenes venen de 4:30, o sigui 2 de 5, fins a 7:30, 2 de 8. Ja estem acabant amb aquesta màniga. I l'últim per aquí. I ja ho tindríem. Mireu, mireu. Aquesta màniga aquí estripadota. Així ben guapa. I l'altra, doncs farem el mateix. Com veieu, tenim aquí les mànigues ja ben tallades. Ben tallades és una manera de parlar, perquè ja veieu, totes diferents. A mi m'agrada molt així, tot diferent, que no sigui tot igual. L'altra igual, i ara, de la mateixa manera que hem fet això, doncs farem la part de sota. Així que, res, 4 talls per aquí. I ja ho tindríem acabat el vestit. I acabem amb aquesta, la samarreta. Molt bé, mireu, mireu com queda. A mi ja veieu, em queda una mica just, però si fos més petit o més petita, doncs em quedaria aquest vestit doncs per aquí, per sobre els genolls, que és on ho volem. D'acord? Vinga, va, ara seguim amb el barret. Per fer el barret què necessitem? Doncs 2 peces de fieltro.
Aquest feltre pot ser com un dinar 4 més o menys, aniria bé, o una miqueta més petit. Això és una miqueta més petit. Vale? Llavors, què hem de fer aquí? Dibuixarem el que és el barret. Com ho fem això? Ui, ho fem amb un rotulador. Agafem un rotulador. No cal que sigui això matemàtic, Més o menys la forma ha de fer com una mena de triangle així. D'acord? Doncs posem aquí el punt aquest i més o menys aprofitem tot. Doncs ja marcarem una línia per aquí. Més o menys, després ja queda bé, no us preocupeu. I una altra per aquí, veieu? Així hauria de quedar, més o menys. Una vegada tenim això, què hem de fer? Retallar. Doncs vinga, va, retallem per la línia. Això és molt important, famílies, tenir una sobre l'altra. Com veieu, estan les dues enganxades. I llavors així, retallem una vegada, ens quedaran ben bé iguals. Si no, quasi que impossible retallar-ho igual. Ja veieu, molt fàcil això. I aquesta part d'aquí també. Perdoneu, aquí mirem una miqueta. Vale, com va això? Com va? Doncs veieu, aquesta part i aquesta part. La que sigui més llarga és la que posarem al cap. I llavors, això d'aquí ho hem de cosir. Tot això d'aquí ho haurem de cosir. Així que agafem una mica de fil i agulla, que ja tenim per aquí preparats. Agafem el fil i agulla i comencem a cosir. Res, això és un moment, ja sabeu. Cosim per aquí. Ara fem el nus, perquè això no surti. Ara no sortirà bé això, Com ho sabem al directe. Un parell de nusos. Això, saps què? Quan no et graven és molt més fàcil, Vinga, va. Següent. Posem per aquí. I anem cosint xino-xano, a poc. No cal que sigui perfecte. Però que quedi bastant bé, sí. I anem seguint. Però... Però això d'aquí què és? Però bueno! Ai, és el nostre amic. Ai, mira, doncs ja ho tenim al gorro, veieu? És un moment cosir-ho, això. Es fa res. En un segon ja el tenim fet. Llavors, quan ho tenim cosit, li donem la volta, un parell de puntadetes per aquí, una miqueta per aquí, i ja el tenim. La ploma, enganxadeta, i ja està. Ja tenim el barret de Peter Pan. Perfecte. Doncs vinga, va, anem a muntar-ho tot. Ara que ja ho tenim tot fet, doncs haurem de provar amb algú, no? I com ja ho he demostrat, a mi em va una mica justet, això. La samarreta era meva i em va justeta. Però comptem amb la col·laboració de la Mireia, la nostra companya. Sisplau, pots venir? Mireia! Hola. Tu pots posar, sisplau? Sí. Clar, si fos un nen o una nena petita seria això molt més gran i faria més sensació. Però veieu, ja penja una miqueta més. Perfecte. A veure el gorro, sisplau. Així o així? Així. Perfecte. Cinturó. I ja ho tindríem. Peter Pan, la disfressa de Peter Pan. Què voleu posar-hi més coses? Endavant. Què penseu? Jo és que crec que si portés un pal o alguna cosa així seria més guai. O a mi m'agrada un arc de tirar fletxes. Doncs mira, tens un arc. Que no va en Peter Pan? Segurament no va en Peter Pan, però... Això m'agrada. Però als nens els agraden els pals. I què hi ha millor que veure un nen feliç amb un pal? No hi ha res. Ho porto al revés, no? Com tu vulguis. Així que ja sabeu, famílies, feu la foto, pugeu-la a Instagram amb el hashtag Dijous Gras Castellvals 21 i podreu assistir a l'espectacle que farà juny o juliol. Que xulo! Estupendo! Vinga, visca el Carnestoltes! Moltes gràcies per tot! Adéu, adéu! Adéu, adéu!